El govern central estableix franges horàries per fer esport o passejar a partir d'aquest dissabte. El Ministeri de Sanitat també ha anunciat la possibilitat de sortir al carrer per les persones grans i persones dependents. La pràctica de l'esport estarà limitada al terme municipal i només un cop per dia. Bona nit. El Ministeri de Sanitat ha aclarit els dubtes aquesta tarda. Hi haurà una franja al matí i una altra al vespre. Les limitacions horàries per col·lectius, però, no existiran als municipis amb menys de 5.000 habitants. Aquesta és una de les restriccions que s'aixeca com a conseqüència d'aquest pla de desescalada, però n'hi ha d'altres que especialment preocupen els municipis de la costa. Incertesa entre les destinacions turístiques a la Costa Daurada en relació al pla de desconfinament i les segones residències. Municipis com Salou reclamen la massificació de proves diagnòstiques del coronavirus per salvar la temporada turística. L'últim balanç del coronavirus ens deix dues defuncions més i un repunt de casos no confirmats, però per les proves test. Uns 300 positius més per apropar el Camp de Tarragona a les 8.000 persones contagiades, tot i que això no es tradueix en més pressió hospitalària. La planta de Repsol, a Tarragona, ha hagut de solventar la baixada del consum de combustibles amb la fabricació d'altres productes relacionats amb l'assistència sanitària. N'hem parlat amb el director del complex de Repsol, a Tarragona, que ens explica, per exemple, les mesures excepcionals que han adoptat. El negoci de la construcció ha caigut un 60% durant el període de confinament, mentre que l'obra nova i les rehabilitacions perden 30 punts respecte al 2019. Moltes de les gestions han quedat gairebé paralitzades des del decret de l'estat d'alarma. Aquests són els nostres titulars. Benvinguts al Notícies 12. Dubtes aclarits aquesta tarda per part del ministre de Sanitat sobre la possibilitat de sortir a passejar o fer esport, que entrarà en vigor ja a partir d'aquest dissabte 2 de maig. El govern central accedeix finalment a establir franges horàries per delimitar les sortides entre col·lectius i també possibilitarà la sortida de la gent gran. Veiem com es repartirà el temps en aquestes primeres jornades a partir d'aquest dissabte. En primer lloc, el permís general per fer esport o sortir a passejar serà de 6 del matí a 10 del matí i de 8 del vespre a les 11 de la nit. Pel que fa als nens, es reservarà la franja de 12 del migdia fins a les 7 de la tarda i, finalment, com veuen, els passejos per la gent gran o bé persones dependents també està repartit en dues franges, al matí de 10 a 12 i a la tarda de 7 a 8. El ministre de Sanitat, però, també ha anunciat una excepció en aquesta norma. Els municipis de menys de 5.000 habitants no tindran limitacions horàries. Des d'aquest dissabte, doncs, el rellotge marcarà més que mai la nostra manera de fer esport, de sortir a caminar o de treballar al camp. El govern també ha establert altres limitacions per sortir al carrer. La desescalada continua i ho farà a menor o major ritme en funció dels ulls que la contemplin, perquè l'estat d'alarma des del dissabte 2 de maig camina o corre, ple d'anotacions a peu de pàgina. La tornada als runners serà a Vox Populi, no pas per això menys important, però calia definir quin grau de mobilitat externa tindrien els nostres avis i àvies durant aquest famós trajecte cap a l'estudiadament denominada nova normalitat. Els majors de 70 anys són el grup poblacional més sensible i fins ara ja podien sortir per efectuar compres bàsiques, com qualsevol altre ciutadà. L'abundància de patologies prèvies i, en definitiva, la por al contagi va provocar que molts d'ells i elles, literalment, no trepitgessin al carrer encara amb l'ajut assistencial de familiars, amics, veïns i ajuntaments. Ara la gent gran disposa de dos trams diaris per respirar aire fresc de 10 a 12 i de 7 de la tarda a 8 del vespre, de la mateixa manera que les persones dependents i els seus cuidadors. El ministre de Sanitat afirma que Espanya està en disposició de continuar amb la desescalada, això sí, sense perdre el respecte a la Covid-19. L'increment de casos diaris és inferior a l'1%. La premissa setmanal del govern i les futures mesures es prendran a través del coneixement adquirit cada dia, és a dir, que ningú descarta encara cap pas enrere si cal. Mucha prudencia y cautela. Hemos hecho un esfuerzo muy importante que nos ha permitido estar en una fase de control de la pandemia, pero no hay que dejar de seguir actuando con mucha prudencia, mucha cautela y siempre en base a la evolución de la epidemia y al consejo que nos van dando los expertos. La primera gran alegria mes i mig va ser la tornada a la via pública dels nens i nenes, no exempts, això sí, de polèmica pel possible abús d'una normativa considerada per veus crítiques
com a laxa a partir de dissabte, però els infants tan sols podran sortir al carrer de 12 del migdia a 7 de la tarda. Una altra de les novetats serà la tornada als esportistes populars, no només als corredors, que podran activar-se de 6 a 10 del matí i de 8 del vespre a 11 de la nit. Serà el mateix permís horari per a la resta de vianants, amb una diferència. Els esportistes podran moure's per tot el seu terme municipal i els caminants només podran allunyar-se un quilòmetre de casa. Illa admet que aquí no existeix cap manual d'instruccions, que les no menys famoses tres fases de desescalada seran asimètriques i que s'escoltarà als governs autonòmics a l'hora d'establir, si es creu oportú, modificacions de la lliure circulació en territoris més concrets, tal com reclamava la Generalitat. Un cop més s'insta la ciutadania a respectar les distàncies de seguretat i a no abaixar la guàrdia amb la higiene per frenar la propagació del virus. Menció a banda per als municipis de menys de 5.000 habitants. A l'Espluga gaudiran de 24 hores diàries de llibertat sota el jou epidèmic. Aquest és un dels punts del pla de desescalada que entra en vigor ja aquest dissabte i altres mesures que afecten el sector turístic i que generen incerteses entre les principals destinacions turístiques de la Costa Daurada, amb un gran nombre de segones residències que provenen, però, d'altres demarcacions. Les restriccions de mobilitat limitaran el negoci i municipis com Salou reclamen la massificació de proves diagnòstiques per evitar la pèrdua de clients. Saragossa, el País Basc i Navarra són possiblement els punts d'origen no catalans majoritaris entre els segons residents a casa nostra, especialment a Salou. L'Observatori de Turisme diu que la capital de la Costa Daurada comptava amb més de 5.000 residents aragonesos l'any 2017. Tots ells queden fora de moment de les fases de desescalada perquè el govern estatal no permet viatges interprovincials. Des de Salou consideren que l'única solució és efectuar proves massives. No es poden desplaçar perquè resulta que no sabem quin és l'estat d'infecció de la població amb el coronavirus. Per tant, el que demanem una vegada més és que es facin proves massives perquè les persones puguin saber qui està o no està contaminat i aquell que no ho estigui surtin a treballar, es faci vida normal, perquè a més necessitem fer economia. El govern central ha obert la porta a aplicar restriccions per territoris molt més concrets, però això també podria deixar fora, per exemple, propietaris d'apartaments empadronats a municipis tarragonins. Un exemple clar és el dels veïns de Reus amb pisos a Salou. En proporció, la presència de segons residents d'altres demarcacions és similar a racons com la Pineda, on també destaca la xifra de turistes lleidatans. És un hàndicap, però també és veritat que a dia d'avui el que no podem donar és un pas enrere. Hem d'estar tots tranquils i anant avançant per anar guanyant confiança i intentar, el abans possible, entrar en una normalitat que pugui permetre que tots els negocis treballin d'una manera més o menys estable i correcta. Per tant, el que no hem d'entrar era en una fase de presses que ens torni a portar a un punt d'inici que això no voldríem ningú. A zones com Torredembarra i Altafulla és forta també l'arribada de residents barcelonins. Més difícil es planteja l'entrada de turistes estrangers per l'aturada de les tour operadores i les restriccions sanitàries. El turisme estranger no arribaria, però Altafulla sí que té turisme estranger, però la gran quantitat de turisme és de com comentaves, de segones residències i que venen a gaudir del poble i de la platja. I llavors esperem que això també sigui un motor per començar a engegar aquesta maquinària turística, sobretot després de restaurants i bars del poble i petites botigues també. Si desconeixem com i quan es desenvoluparà la socialització interior, mirar més enllà de les fronteres estatals, ara per ara, és inviable. El turisme interior és a hores d'ara l'única sortida que sembla possible de cara a l'estiu. La majoria de la població no renuncia a la voluntat de viatjar. La consultora DNA, Turismo y Ocio, recull a través d'un miler d'enquestats que pràcticament el 80% de les persones ja confirma que enguany escollirà el turisme interior sense sortir de l'estat. Escolliran destinacions associades amb l'espai a l'aire lliure, al costat del mar o de la naturalesa. De fet, el concepte de sol i platja segueix triomfant, encara que hi ha un important canvi. Després de la crisi sanitària, els enquestats diuen que la seguretat i la salubritat ocupa per ells un primer pla a l'hora d'escollir la destinació, no tant el preu. El sector veu que cal mantenir com a mínim aquesta tipologia de visitants. Preocupa la mobilitat interna. Si tenim problemes, si d'alguna manera els del País Basc tenen problemes de mobilitat per vindre a casa nostra, això evidentment també va en detriment del sector turístic. S'hauria de donar una certa flexibilitat a la mobilitat, si més no entre països.
Com dèiem, en aquesta nova normalitat, el turisme de proximitat serà clau. Valors com la seguretat i la tranquil·litat ara es cotitzen a l'alça. Així ho veuen des de la Conca de Barberà, on s'ha impulsat un pla estratègic per remuntar l'activitat turística enmig d'aquesta crisi. La Conca de Barberà vol basar la remuntada del turisme post-coronavirus en els avantatges de ser una destinació rural envoltada de naturalesa. Possiblement aquesta característica i la baixa incidència de la pandèmia faran que la comarca pugui garantir aviat la seguretat i confiança als visitants. La gent haurà estat molt temps a casa seva, tancada, i que tampoc no buscarà grans aglomeracions. Per tant, la Conca de Barberà som una destinació molt adient en aquest sentit. La Conca de Barberà vol arribar preparada a l'estiu i per això el Consell Comarcal ja ha aprovat un pla d'impuls que s'actualitzarà als nous escenaris. En definitiva, reforçarà valors ja associats a la comarca. Mentre que el nínxol de mercat ara es redueix, s'han de focalitzar els esforços en el mercat català i estatal. Destaca una campanya promocional com a element central, que donarà a conèixer tots aquells valors que ens fan diferents com a destinació turística i ens fan ser una possible destinació a escollir pels visitants quan tot això torni a la normalitat. El Consell Comarcal assegura que la reestructuració també passa pel treball en xarxa entre el sector públic i privat i la renovació de materials, com per exemple una nova guia o afegir-hi altres rutes per descobrir el territori. Des de l'hostaleria ja s'havien fixat el turisme de proximitat com a pilar fonamental. Un turisme de proximitat a prop de casa que es acollirà amb les mans obertes tots els nostres allotjaments rurals, càmpings, restaurants, amb productes de proximitat i sobretot amb molta seguretat, molt distanciament, i ara que està tan de moda les terrasses, podem dir que la nostra terrassa és la nostra natura. D'altra banda, l'ens comarcal ha estat assessorant a les empreses a l'hora d'accedir als ajuts econòmics per tal que es puguin mantenir tots els negocis del sector. El sector, el turisme, òbviament, com el pla de desescalada, anirà en funció de l'evolució de la pandèmia, que ens deixa un repunt de casos de coronavirus al Camp de Tarragona, segons les últimes dades de salut. En el darrer balanç s'afegeixen 340 nous positius. Ara bé, gairebé la totalitat d'aquests no s'han sotmès a cap prova diagnòstica o test ràpids. Aquestes xifres creixen, doncs, pels casos sospitosos, que darrerament també es comptabilitzen. Tot plegat ens aproxima als prop de 8.000 contagis al Camp de Tarragona. L'increment de positius, però, no es tradueix en més pressió als hospitals. Gairebé no hi ha variacions pel que fa als ingressos i als pacients de les UCI. Ahir es van confirmar també 15 altes hospitalàries més, però també dues noves víctimes mortals. El balanç de defuncions, com veuen, és de 328 persones al territori, gairebé 90 a les residències. Detectar el virus sense passar per l'hospital. Hem accedit al CAR de Salou per conèixer de primera mà la utilitat de les ecografies en la diagnosi i el seguiment de pacients amb coronavirus. El centre va invertir recursos tècnics i humans a l'hora de definir una estratègia que té com a objectiu també reduir la propagació de la Covid-19. L'afectació vírica a indrets com Itàlia i Igualada va portar el CAR de Salou a dur a terme una aposta ferma per les ecografies mitjançant una formació prèvia per al personal. Completar el procediment aquí mateix evita que el pacient es desplaci a l'hospital i redueix, en conseqüència, el risc de propagació de l'enemic invisible. Ens il·lustrem amb la Yolanda Ortega i l'Irene Pascual, referents de l'ecografia d'atenció primària al territori. Com no podia ser d'una altra manera, es protegeixen de dalt a baix perquè entren en contacte amb probables portadors del virus. La metodologia d'higiene i desinfecció sempre present en el món sanitari per minimitzar el risc de complicacions inesperades s'ha accentuat. Quan acabem, la sala es clausurarà durant una estona fins que el col·lectiu de neteja faciliti que tot això deixi de ser una zona bruta dins el CAR. Les ecografies són simplement un seguit d'imatges creades a partir d'ultrasons que es desplacen per la zona corporal d'estudi i que aporten informació a l'hora de diagnosticar l'estat del pulmó i la tipologia d'afectació. La línia blanca horitzontal és la pleura, la membrana que cobreix els pulmons. I fixeu-vos en aquesta mena de flaix vertical. L'escurçament i irregularitat de la línia pleural és una pista de compatibilitat amb el virus. Aquest pacient ja ha superat la Covid-19, però la prova encara mostra els trets característics de la malaltia. El sistema és molt més fiable i menys invasiu que la radiografia de tòrax. Fins a un 50% de les radiologies surten o poden sortir normals. L'ecografia és molt més sensible i pot detectar millor doncs, una inflamació o una pneumònia. Tots els professionals s'han format per poder fer ecografies i la veritat és que ens està anant molt bé. Per què? Perquè podem fer el seguiment, no radiem tant a la gent i estem evitant de traslladar els pacients
a hospitals. Les ecografies pulmonars ara també són portàtils, un nou avenç de recent adquisició i cobra l'alternativa a completar l'estudi des de casa i sense necessitat que el subjecte passi pel centre. Mesura especialment útil per persones grans o amb patologies prèvies. L'Ajuntament de Vilaseca ha volgut posar en valor la tasca dels serveis de neteja durant la crisi sanitària. El mateix alcalde ha personificat l'agraïment a la feina desenvolupada per la 60ena de treballadors d'Urbàser, l'empresa concessionària del Servei Municipal de Neteja. Ho ha fet desplaçant-se a la seu de la mateixa per agrair personalment la seva tasca als treballadors. Agraïment, fotografia de grup, sempre mantenint les distàncies i aplaudiments conjunt per a uns treballadors que l'alcalde Pere Segura ha convertit en herois per la seva tasca de desinfecció i neteja diària dels carrers de Vilaseca. El col·lectiu de gestió de neteges i desinfecció de Vilaseca és posar en risc a vegades la seva persona perquè al final puguem portar tots una certa normalitat, no? En l'actual context de crisi sanitària i econòmica, mantenir-se i parar l'impacte és el principal objectiu. Repsol ha pogut continuar amb el treball malgrat la baixada de la demanda de combustible i ho ha fet gràcies a la fabricació ara de productes relacionats amb el sector sanitari. El complex de la companyia a Tarragona segueix operatiu, això sí, amb mesures excepcionals per evitar el contagi del virus. Repsol a Tarragona assegura que de moment ha parat el cop del coronavirus perquè ha pogut compensar la forta baixada del consum de combustibles amb la fabricació d'altres productes relacionats amb el sector de la salut. Com a servei essencial ha continuat treballant amb normalitat, això sí, amb menys gent de forma presencial al complex. Aquesta circumstància ha repercutit sobretot a les empreses externes, no a la plantilla directa de l'empresa. D'alguna forma hem garantit la continuïtat operativa, és a dir, seguim produint aquella energia i aquells materials que ens demana la societat, però amb menys presència de personal dintre del complex. No? Per tant, aquesta va ser una mesura que vam prendre fa 6 setmanes per garantir, en definitiva, o per disminuir la transmissió de la malaltia dintre del complex. Està clar que d'aquesta reducció de persones, doncs una part eren empreses de servei, perquè el que sí que vam paralitzar va ser aquelles activitats que no eren bàsiques. Josep Francesc Font, director del complex de Repsol a Tarragona, reconeix també que, més enllà d'aquest aspecte, la pandèmia els ha fet canviar molt les perspectives de futur. Ara la necessitat de créixer ja no és l'objectiu. Però pensa com ha canviat la realitat, eh? Com ha canviat la situació. Fa 6 mesos pensaríem com créixer i ara pensem com conservar. És a dir, la nostra prioritat ara no és créixer, és conservar, no? I això és fruit d'una crisi important que ha passat, una crisi sanitària que ha sacsejat les bases i els fonaments de la societat i que d'alguna forma ara ens, bueno, doncs el que sí volem és treballar per resoldre com abans millor la pandèmia i per garantir l'activitat del nostre complex. L'entrevista sencera que el director del complex de Repsol a Tarragona ha concedit a TAC12 la podrem veure aquest vespre al programa Som-hi. I un altre àmbit, la construcció ha caigut un 60% al Camp de Tarragona durant el confinament respecte a l'any passat. L'impacte de l'estat d'alarma i l'aturada dels projectes és molt significatiu. L'ombra allargada del coronavirus atrapa qualsevol dels sectors professionals, també el dels arquitectes i aparelladors, que a l'abril habitualment completen la primera comparativa interanual. Del gener al març, l'efecte de la Covid-19 va ser reduït perquè el virus no havia fet gairebé acte de presència encara. Així, la promoció d'obra nova i la rehabilitació experimenten uns descensos pròxims al 5% respecte al 2019. Curiosament, però, van invertir-se 2,5 milions d'euros més per adequar immobles. La batalla de les xifres entre el 19 i el 20 es desequilibra a partir de mitjan març i amb l'entrada en vigor del decret d'estat d'alarma. Així, l'activitat en el seu conjunt experimenta un 60% menys de moviment que 12 mesos enrere. Per àmbits, les dades divergeixen, tot i seguir una mateixa inèrcia per culpa de l'epidèmia. Les obres noves i les rehabilitacions minven prop de 30 punts i altres serveis, com la redacció d'informes pericials, les taxacions i certificats diversos, perden entre un 70 i un 85%. Són estadístiques que facilita el Col·legi d'Arquitectes Tècnics i Aparelladors de Tarragona. La inversió en promoció d'habitatge es perd uns 8 milions d'euros. Diuen els experts que, malgrat l'aturada de l'economia, no es preveu que el preu de l'habitatge nou caigui els mesos vinents. Ara bé, qualsevol vaticini afronta la incertesa de no disposar de cap referent temporal similar al d'un xoc econòmic provocat tan sols per una malaltia. Per cert, que l'Ajuntament de Tarragona reprendrà dilluns les obres públiques.
La reactivació dels treballs arribarà gairebé un mes i mig després d'aturar-se pel confinament. Destaquen les obres de reforç, el mur exterior de l'amfiteatre, l'ampliació de les voreres del carrer Pons d'Icart i la reparació de la coberta del local dels Castellers de Sant Pere i Sant Pau. També l'adequació de diferents punts de l'enllumenat públic i treballs de manteniment i reparació en centres educatius i llars municipals. Tots aquests treballs hauran de fer-se garantint les mesures de prevenció per evitar el contagi. És per això que el consistori haurà d'aprovar cas per cas els plans de seguretat presentats per les adjudicatàries. A més, de cara a les noves mesures de desconfinament que s'han d'aplicar en els dies vinents, també es posarà en marxa el manteniment de les zones verdes. Mentrestant, el sector de l'automòbil insta els concessionaris a obrir a partir de l'11 de maig. La seva patronal ha recomanat als seus associats que tornin a estar operatius amb l'entrada en vigor de la primera fase de desconfinament anunciada pel govern espanyol. En la seva obertura, els concessionaris oficials aplicaran protocols sanitaris estrictes seguint aquest protocol elaborat per sindicats i principals associacions de concessionaris. De fet, la patronal calcula que els 2.100 concessionaris que formen part han invertit més de 11 milions d'euros en l'obtenció d'equips de protecció i desinfecció d'instal·lacions. Demà és 1 de maig, dia del treballador, que enguany naturalment estarà marcat per la crisi del coronavirus, tant en la forma de celebrar-se com en les reivindicacions. UGT i Comissions Obreres volen posar en valor els sanitaris i els treballadors dels serveis essencials. Una jornada amb el lema Salut, Treball i Justícia Social. La prioritat és la vida. Enguany, però, manifestació i manifest seran virtuals. UGT i Comissions Obreres, els sindicats majoritaris, volen fer d'aquest 1 de maig confinat una jornada d'agraïment dels treballadors sanitaris i dels serveis essencials. Més enllà d'aplaudir-los novament, els sindicats també clamen per una major protecció dels treballadors. El que volem i reivindiquem és un treball digne, amb unes prevencions, amb riscos laborals, que fa molts anys que s'està batallant a les empreses i que s'està sol·licitant que es compleixin totes aquestes lleis, i justícia social. Estem parlant de tenir molta gent a l'atur i tenim moltíssima gent que no té cap prestació. Fruit de les retallades, se'n diuen, l'actual pandèmia ha evidenciat la falta d'elements de protecció i de professionals també als centres de salut. També critiquen l'administració per la precarietat que es viu a les residències, uns centres assistencials que, diuen, no es poden deixar en mans privades. Sobre la gestió d'aquestes instal·lacions, pregunten al govern català. Quin control feu a les residències? Perquè no ens serveix tindre dos inspectors per totes les residències i que només truquin al director. S'han de posar a preguntar als treballadors, als usuaris i als familiars. Els sindicats constaten que els problemes ja existien i la crisi del coronavirus els ha deixat al descobert. També augmenten les persones que s'han quedat sense feina i no reben cap prestació econòmica. Calculen que afecta a uns 20.000 aturats al Camp de Tarragona. Per això reclamen, urgeix, una mesura ràpida. Tot plegat es denunciarà aquest divendres al manifest conjunt que emetran UGT i Comissions Obreres a la 1 del migdia a les xarxes socials. Aquest 1 de maig les protestes no es traslladaran al carrer, sinó que la manifestació serà virtual a través de les xarxes a les 12 del migdia. En uns instants reprenem el fil informatiu de la jornada amb altres notícies. Parlarem del futur de la segona B del Nàstic i els mostrarem com manté l'activitat una de les seves principals seccions, la de la gimnàstica rítmica, i gràcies a històriques de la disciplina com la tarragonina Vito Fuster. La originalitat de les accions des de casa permeten sessions en línia i fins i tot entre veïns amb contacte visual des de la terrassa. I a continuació també gaudirem de la passió per la música de la banda Fòrum Tarragona. Malgrat el confinament, la voluntat de tots ells i elles ha fet possible aquesta composició musical amb diversitat d'instruments per posar a prova les habilitats treballades també des de casa. Ara ho veiem. Fins ara. La Lliga del Nàstic podria desencallar-se la setmana vinent.
La Federació Espanyola va ajornar la compareixença del seu president prevista per ahir. Serà finalment la pròxima setmana quan es decidirà si s'aplica o no la proposta de cancel·lar els descensos i establir una promoció d'ascensos a partit únic. No existeixen precedents i això provoca que tant la Federació com el Consejo Superior de Deportes busquin una cobertura normativa que eviti impugnacions de clubs. Un anunci oficial que no generarà cap trasbals per al Nàstic, fora de la part baixa i allunyat també de la zona capdavantera. Qui també viu pendent de tot plegat és la Unió Esportiva Valls, que de retruc podria pujar a tercera com a millor subcampió de la primera catalana. La rítmica des d'un balcó i en companyia de la veïna. Les seccions del Nàstic reforcen la capacitat imaginativa per desafiar el confinament i no perdre el contacte entre els seus integrants. El cas de la gimnàstica rítmica a casa de la Vito Fuster és poc menys que sorprenent. El Ramon Júnior és porter del juvenil C del Nàstic i ha canviat els davanters de la Lliga per parets que posen a prova les seves habilitats amb uns guants orfes de Lliga des de la primera quinzena de març. El Ramon Sènior és adjunt a la secretaria tècnica del Barça, tot i que ara disposa d'una porció de temps lliure, preuat insòlid temps per optimitzar el canell amb la raqueta de pàdel. I la Rosa ha sortit a la mare, una altra apassionada de la rítmica, camaleònica perquè no necessita pas el parquet del pavelló per mantenir-se ben activa. La secció de rítmica del Nàstic compta amb 150 nenes de totes les edats, des de les que competeixen a la multitud de tornejos escolars, territorials i catalans, a les que tot just comencen com a via d'entrada a l'immens ventall d'opcions esportives. La col·laboració de les professores, la connexió a internet i l'entesa amb els familiars facilita la resta. La Covid-19 no ha aturat els entrenaments, els ha transformat. I aquest lligam no només, aquest treball físic, no és, a part de ser molt important, també el lligam emotiu i personal, de trobar-se entre les companyes i continuar fent equip. Amb les nenes d'iniciació, les més petites o les que comencen fa poc, també s'està començant a treballar amb elles perquè bueno, doncs, no perdin la il·lusió aquesta de fer esport. Ja ens diuen molts pares, no?, que les nenes tot el dia estan fent coses a casa, doncs tracta una miqueta de posar una mica d'ordre i ajudar-les. Tothom està responent molt bé. Originalitat imperdible de la Rosa i la seva veïna, la Vega, una més del Nàstic. De balcó a jardí, sincronitzen els exercicis. Tres classes a la setmana, de prop de dues hores, amb el suport d'il·lustres com la Vito Fuster, campiona del món l'any 1991. Arribem al final de l'informatiu amb noves imatges que ens arriben des de casa, perquè tot i la situació de confinament, Rambla Music continua fent música des de casa i amb classes online. Una de les seves formacions, la banda Fòrum Tarragona, ha enregistrat un vídeo amb la col·laboració de molts dels seus integrants. Amb aquesta peça musical avui ens acomiadem, que acabin de passar una bona jornada. Fins dilluns, que vagi bé.